Club de Futbol Vilafranca. Dissabte 15 a les 18:45 a Catí, Club Esportiu Catí, Club de Futbol Vilafranca. Club Frontenis Vilafranca. Divisió d'Honor Castelló. Dissabte 15 a les 16:30 hores al frontó de Torreblanca, Torreblanca A, Vilafranca A. Primera Divisió Castelló. Dissabte 15 d'abril a les 16 hores al frontó de Vilafranca, Vilafranca B, Vilavella C. Vilafranca, un poble dels ports. Divendres 14 d'abril a les 19 hores a la Casa Social. Presentació del nou mapa comarcal del País Valencià a càrrec de Xavier Navarro, director de l'Institut Cartogràfic Valencià. Organitza el Centre d'Estudis dels Ports. Festa de Sant Vicent, dissabte 15 al Parador de Festes. A les 18:30 hores, Tardeo i Inusual Band. A les 00 hores, Disco Mòbil, Disco Cup. Organitzen Quintos i Quintes 2023. Cinema a la Casa Social. Diumenge 16 d'abril, sessió infantil a les 16 hores, Los Futbolísimos. Sessió d'adults a les 18:30 hores, Una història d'amor italiana. Multitudinàries celebracions litúrgiques de Setmana Santa a Vilafranca. Processons del Calvari i del Sant Soterrar, Via Crucis i Processó de l'Encontre. La 7a edició del Festival Porcinela ha portat a Vilafranca companyies sud-americanes. La cantant vinarosenca Esther presenta nou disc a Vilafranca. El Capsigrany presenta el cartell de la 23a mostra a la Festa de Pasqua. Esports, campionats de futbol base i futbol sala. La Setmana Santa arriba amb bon temps. Hola, benvinguts a un nou programa de televisió de Vilafranca en què repassarem tota l'activitat cultural i festiva d'aquests dies de festa. Vilafranca ha celebrat els actes litúrgics de la Setmana Santa. La parròquia, juntament amb l'Associació Cultural Setmana Santa Vilafranca, s'han encarregat de l'organització i coordinació. Processons nocturnes i diurnes i actes al Calvari han protagonitzat els esdeveniments d'aquests darrers dies que han gaudit de bon temps i de participació. La nit del dimecres es donava l'inici de les celebracions litúrgiques de Setmana Santa amb la processó del Dimecres Sant. Molts fidels van acompanyar els passos des de l'església de Santa Maria Magdalena fins al Calvari. Allí es va realitzar una pregària a la capella amb el Crist crucificat. Les majoralies de Sant Antoni, Sant Cristòbal i la de Llosar van guiar i dur les imatges del Jesús Natzaré i la Dolorosa. També va acompanyar a la processó la Unió Musical de Vilafranca. El capellà de l'església, mossèn Pedro Segarra, va participar de la que va ser la seva primera processó de Setmana Santa. Aquest any l'oratge sí que va respectar la celebració i molts fidels van poder participar d'ella. L'any passat es va haver de suspendre a causa de la pluja. És per això que aquest Dimecres Sant era el primer que se celebrava després de la pandèmia.
Roser. Les celebracions de la Setmana Santa continuaven el divendres al matí amb un viacrucis al Calvari. En aquesta celebració es recorda els moments de la vida de Jesús des del moment que és empresonat fins a la seva crucifixió i sepultura. Els fidels van acompanyar a mossèn Pedro Segarra per cada una de les 14 estacions del Calvari. En cada una es fa una xicoteta lectura i es resava un Pare Nostre. De nou el sol i el bon temps han estat protagonistes, fet que ha propiciat que molts fidels s'hagin apropat fins al Calvari per a recordar la vida de Jesús de Nazaret. Que anestesia nuestro corazón con músicas sugerentes que nos alejan del amor de Cristo. Les celebracions litúrgiques de Setmana Santa han continuat el divendres amb la processó del Sant Soterrar. Aquest any el bon temps ha ajudat al fet que es pogués celebrar amb normalitat. Molts fidels han acompanyat els passos i s'ha pogut veure una de les processons més multitudinàries i espectaculars dels últims anys. La parròquia i l'Associació de Setmana Santa han tret totes les imatges amb què compta i han lluït en una gran processó. Les majoralies de Sant Cristòbal, Sant Antoni i la de Llosar, juntament amb els quintos i voluntariat desinteressat, han portat les diferents peanyes per tot el recorregut. La unió de tot el poble ha ajudat a que la processó hagi transcorregut amb normalitat. A més de la Unió Musical de Vilafranca, aquest any ha acompanyat la processó la banda de cornetes i tambors Sant Miquel, procedent de la Pobla de Mafumet. Aquesta organització ha oferit un so diferent a la processó que ha seguit el mateix recorregut de l'any passat.
a l'ermita de Sant Roc s'ha fet una pregària amb la imatge del sepulcre. Al finalitzar, la quilomètrica processó va caminar fins a Santa Bàrbara, on es va guardar els passos fins a l'any que ve. Thank you.
Vilafranca tancà les celebracions de Setmana Santa el diumenge al matí. Aquest dia ha tingut lloc la processó de l'Encontre i el concert de pasdobles de la Unió Musical de Vilafranca. Després de la missa de Pasqua tenia lloc la processó. Com cada any, pren dos recorreguts. Per una part, la imatge de la Verge dona la volta pel carrer Major. Mentrestant, la imatge de Jesucrist ha passat pel portalet de Sant Roc, acompanyada per la Unió Musical de Vilafranca i de les autoritats municipals. Amb dues imatges s'han trobat enfront de l'església on s'ha produït la popular salutació. Les majoralies de la Mare de Déu de Llosar i la de Sant Antoni han acompanyat les imatges en el seu recorregut. El matí l'ha tancat la Unió Musical de Vilafranca amb el tradicional concert de pasdobles. La banda n'ha interpretat 5 a la placeta de l'església. Moltes persones han gaudit del concert, on el bon temps també ha fet acte de presència.
La setena edició del festival Porcinella ha desembarcat el cap de setmana a Vilafranca. Una edició amb el paper com a fil conductor ha portat a Vilafranca tallers i representacions al carrer i també a sala. Un any més ha arribat a la comarca dels Ports el festival Porcinella. Aquest festival de teatre de titelles compleix la seva setena edició. Cada any el festival segueix un fil conductor en cada una de les seues obres. En aquesta edició el protagonista ha estat el teatre de paper. La versatilitat d'aquest material ha provocat una gran diversitat de funcions teatrals. Bueno, como cada año estamos dando como un enfoque, ¿no?, a cada edición. Este año está enfocado en el teatro de papel, un material súper versátil, muy bello, como las texturas que da, el sonido, las posibilidades plásticas. Y tenemos varias compañías que traen diferentes propuestas artísticas con el teatro de papel. Evidentemente, el interés de ese trabajo también con papel es recuperar recursos que consideramos basura y convertirlos en productos artísticos, tanto en casa, que puede ser un masa mater, digamos, o para presentar en el cole, como ya a un nivel profesional, que ya es un nivel artístico diferente. El papel como elemento base, y que de ahí se puede crear universos. Ese es el hilo conductor de este año, que en el cartel lo tenemos mencionado con el Porcinella haciendo su pajarito de papel. En aquesta edició s'ha tornat a comptar amb tots els pobles. Un total de 14 municipis de la comarca dels Ports han gaudit de teatre de titelles. Tenemos a Forcal, Sin Torres, Solocau del Rey, Todoleya, Portel de Morella, Palanques, Villores, Sorita, La Mata, Castel de Cabres, Vallibona, Herbers, Morella y, por supuesto, Vilafranca. Moltes de les companyies que participen aquest any eren estrangeres. Algunes d'elles han repetit de l'any passat. També hi ha hagut procedents de països sud-americans o d'altres europeus com Portugal o del mateix territori. Y tenemos compañías de Cuba, por primera vez de Cuba, que nos place mucho porque es gente muy preparada. Luego tenemos compañías de Uruguay, Colombia. La otra semana vienen dos compañías de Colombia, que son por primera vez vienen el Manicomio de Muñecos y Jabru, Teatro de Títeres. Bueno, y Portugal. Muy interesante también muy bonito poder introducir nuevas lenguas, así como se habla aquí castellano, valenciano, el gallego, el euskera, pues también poder traer otras lenguas de otros países, en este caso el portugués. Una de les innovacions d'aquesta edició ha estat la inclusió de nous escenaris. És per això que el divendres s'ha gaudit de teatre a l'aire lliure. Sí, queremos innovar, cada vez traer cosas sorprendentes, diferentes, que muestren también el amplio universo de los títeres. Este año traemos el espectáculo de las cajas Lambe Lambe, que lo haremos aquí en la entrada del teatro, y la actividad del taller de construcción de teatro en miniatura con el teatro de papel, que lo estamos ahora realizando aquí en la biblioteca. Un taller muy interesante. La direcció del festival busca oferir al públic diversitat de llenguatges i de cultures, a més de mostrar el teatre de cada país. I és que Vilafranca és un poble que sol acollir bé la diversitat de funcions. Així, a Vilafranca, el festival Porcinella ha arrencat el divendres amb un taller de construcció de caixes Lambe Lambe. El teatre Lambe Lambe és una representació d'un espectacle amb elements animats des d'una caixa. Aquest teatre en miniatura l'ha dirigit el taller de los hermanos Castro, procedents de Colòmbia. Bueno, la técnica de teatro en miniatura, cajas Lambe Lambe, nace más o menos en los años 90, en unas maestras de primaria, queriendo contarle a sus alumnos sobre cómo era el proceso de la gestación de los niños, cómo llegan al mundo. Toman una caja que encontraron en la escuela, una antigua cámara de fotografía, y recrean unas escenas en su interior. Y los chicos se asoman para ver el proceso de la gestación en su interior. Pues esto se ha popularizado
y se ha reproducido y se le han dado varios nombres, cajas mágicas también se le llama, o teatro en miniatura. Tant menuts com grans han creat a partir de la seva imaginació un teatre en miniatura. Des d'una caixa de cartó, els assistents han fet servir tota classe de paper per crear històries animades. Una vegada finalitzades aquestes obres, s'han exposat al públic a la placeta de la Casa de Cultura. Bueno, este va dirigido a un público que no lo necesite. ¿Por qué? Desde el taller Hermanos Castro creemos profundamente en la inutilidad y somos conscientes de que hacemos algo totalmente inútil que aporta mucho o poco a la sociedad, pero la gente lo disfruta mucho y eso es algo que nos apasiona, como hacer algo inútil que tiene un gran espacio y una gran acogida en el público. Así que todos los amantes de la inutilidad y los que les guste divertirse un rato, conectar con su experiencia sensible, estará bienvenido. Aquest taller s'ha dirigit a tots els públics amb l'objectiu d'entretenir i fer gaudir a la gent amb una estona de treball manual i de teatre. Les caixes Lambe Lambe s'han fet exclusivament en paper, fil conductor del festival. La versatilitat d'aquest material ha ajudat a que les històries en miniatura cobren vida. A més, molt del paper usat era reciclat i se li ha donat una segona vida. Bueno, en esta versión del festival se está realizando un homenaje al teatro de papel. Así que nos hemos puesto en la tarea de realizar estas cajas Lambe Lambe únicamente y exclusivamente con papel. Tanto los personajes, los escenarios, las historias, los efectos especiales, los haremos con papel. El dissabte ha tingut lloc una nova funció del festival. La sala Carles Pons ha acollit l'obra Trapos de la companyia Coriolis Teatro d'Objetos procedents d'Uruguai. L'espectacle conta la història de tres ancians i un gos que lluiten contra la mort. Aquesta comèdia familiar solament utilitza draps per contar la història. Bueno, Trapos es una historia de tres ancianos y un perro que luchan contra la muerte durante cuatro estaciones de un año. Eso sería... Sí, es un espectáculo familiar, de mesa, donde todo lo construimos a partir de telas, trapos, las escenografías, los propios títeres están hechos de trapo, con una forma muy sencilla de manipulación. Y bueno, y en el transcurso de un año y en un banco de plaza transcurre este enfrentamiento con la muerte. La peça no té diàleg i a través de les titelles es narra la història. Amb la música i una història senzilla d'entendre, el públic ha gaudit de l'espectacle. Bueno, lo que intentamos es lograr es transmitir a través de acciones y de imágenes. Un poco eso, buscar cómo decir en vez de decir con palabras, usar la música, usar el ritmo, usar esos diferentes colores, diferentes momentos que hagan transmitir las ideas que queremos. Y también los personajes que son como bastante arquetípicos, son tres ancianos y un perro, es como una cosa entendible para todo el público. Y las cosas que le pasan son como conflictos también simples y cotidianos que son simples de entender para quien lo vea. Amb un toc de comèdia i una posada en escena senzilla, el que busca contar la història és com lluitar contra els problemes per a poder superar-los i continuar. Creo que lo que tratamos de transmitir es un poco de optimismo y que, bueno, como un poco el símbolo de la muerte no es en sí la muerte, sino que es un poco como cuando tenemos un problema poder enfrentarlo y superarlo, ¿no? Un poco ese es el concepto final que ponemos y que, si ponemos voluntad y demás, podemos ganarle a esa complicación que tengamos, a ese problema, a ese conflicto. Com el mateix nom de l'obra diu, tota escenografia està feta amb draps. Tant els personatges com el decorat està fet amb aquesta peça tèxtil. A més de les titelles, a l'escenari també estaven els mateixos actors, que interactuaven amb els personatges a la vegada que manipulaven les titelles. Amb els draps s'ha construït una comèdia familiar molt divertida i alegre.
La cantautora de Vinaròs, Esther, ha presentat a Vilafranca el seu últim treball, Les cartes que mai vaig cremar. Un concert molt vistós i entretingut que va aconseguir alçar de la butaca a més d'un per ballar. La música aquesta Setmana Santa a Vilafranca ha vingut de la mà d'Esther, el divendres per la vesprada. Aquesta cantant vinarosenca porta alguns anys en el món de la música i ha arribat a Vilafranca a presentar el seu nou disc, Les cartes que mai vaig cremar. Soc una cantautora de Vinaròs que en desembre vaig presentar el meu primer disc de llarga durada, després d'un temps d'estar presentant un curt disc de 4 cançons. Per fi hem tingut l'oportunitat de poder fer un disc llarg i ara estem presentant-lo junt amb la banda, amb Fran, amb Genevieve i amb Xandre, per tot el territori que per a mos deixen. I estem molt contentes de poder estar avui a Vilafranca, la veritat. Aquest nou disc és el primer que grava la cantant. En ell es poden trobar cançons pròpies i que conten vivències i històries inacabades de la cantautora. Pues al final el disc és un recull de 9 cançons pop, que és el que m'agrada a mi, que al final parlen de la meva vida, de les coses que visc, i d'alguna manera són històries inacabades, i és per això que les vaig recollir, no?, en aquest disc que es diu Les cartes que mai vaig cremar, que d'alguna manera simbolitza totes aquestes històries que moltes vegades, per temor al que pugui ser, hem decidit no acabar, no? Amb una veu molt potent i una gran posada en escena, la cantant conta en les seves cançons la seva vida. Amb els seus problemes, les seves relacions o les seves inseguretats, la jove cantant crea melodies que captiven el públic. Parlen de les relacions que en les que m'enfronto dia a dia, de les coses que he vist com a una tia jove de 24 anys, no? com puguen ser l'ansietat, com puguen ser de relacions familiars, com pogués ser el sentir-te identificada, no?, perquè és un moment una mica de canvis, i com t'he dit abans, les relacions que a poc a poc vas construint i que et formen, que et fan ser qui la persona que eres al final. L'artista s'influencia en molt de cantants, tant internacionals com de la terra. Esther s'inspira de tots els artistes que escolta dia a dia i que l'ajuden a crear les seves pròpies obres. Pues a veure, jo no sabria de verte com un artista molt concret. Aquesta cançó, tal, no sé què. Però sí que és de veres que jo m'he criat, com totes les de la meva generació, en Miley Cyrus. Per mi era una gran referent i a dia d'avui segueix sent a nivell musical. I per dir algú més a prop, tinc molts referents a l'hora de composar amb persones com, grups com Ginestà o grups com Lil Moliner, com Judith Nederman, se m'ocorreixen molts artistes, Tardor, perquè al final el meu productor és Alex Blatt, que és el cantant de Tardor, i evidentment és una referència perquè per a mi és un grup molt important a nivell musical, no?, i a nivell de descobrir-me com a artista. No sé, realment crec que és una confluència de moltíssims artistes que escolto diàriament. La presentació a Vilafranca no va defraudar. Ella i la seva banda van presentar el mateix concert que van tocar en directe al Palau de les Arts i les Ciències. La jove cantant va captivar el públic i va fer que molts dels assistents vulgueren alçar-se de les butaques per a ballar. I la veritat és que porto el somni d'una xiqueta que tenia 3 anys i que volia cantar i que per fi ho ha aconseguit, no? Es guardan les La festa de Pasqua del dissabte ha vingut organitzada pel Capsigrany. Una vesprada d'activitats per a grans i menuts que culminava amb la presentació del cartell de la 23a edició i una proposta de sopar i festa per la nit. El dissabte, l'Associació de Teatre Capsigrany ha organitzat la festa de Pasqua.
La vesprada ha començat amb jocs de fusta per als més menuts. A continuació, el grup villafranquí Cançons d'Artiga ha amenitzat l'ambient amb un concert. El dia s'ha tancat amb un bingo musical i la presentació del cartell de la pròxima mostra de teatre Capsigrany. Pues bueno, avui volíem organitzar cosetes de cine per dinamitzar un poquet el poble. Ara estem en els jugafustes per als xiquets i les xiquetes. Després fem tardeo en el grup local Cançons d'Artiga i bueno, pues, també per continuar fem un sopar, un bingo musical, presentarem el cartell d'esta edició de Capsigrany i després ja festa. El cartell de la mostra de teatre d'aquest any l'ha fet l'artista local Javier Soligo. La proposta proposa un canvi en el disseny habitual. La icònica imatge de l'ull se substitueix pel predomini del roig poques vegades vist en un cartell del Capsigrany. Està xulo perquè és com tot roig i després està la imatge en blanc. Jo crec que és diferent a lo que s'ha fet o lo que porto fent en estos últims anys i no sé, espero que a la gent li agrada, és interessant, és llamatiu. Aquesta serà la 23a edició de la mostra de teatre Capsigrany, els dies 9 i 10 de juny del 2023. Com cada any, el teatre serà el principal protagonista i les actuacions tindran diferents ubicacions, tant en sala com al carrer. Un dels teatres confirmats serà Mauthausen, una obra teatral que va ser anul·lada en l'edició anterior. I tornarem a, bueno, a proposar Mauthausen, que l'any passat no se va poder fer i ens fa molta il·lusió que la gent el pugui veure aquest any. A continuació, obrim la plana d'esports amb els tornejos organitzats pel Club de Futbol Vilafranca en Portada, el torneig de futbol sala i el de futbol base. El Club de Futbol Vilafranca ha organitzat un any més el torneig de futbol sala, un esdeveniment ja consolidat al calendari d'activitats de la Setmana Santa al poble. Aquesta sisena edició ha comptat amb 6 equips participants tant de Vilafranca com de pobles del voltant. 3 eren de Vilafranca, un de Mosquerola, un de Culla i un de Benassal. Els equips es van dividir en 2 grups de 3 equips, passant els 2 primers a semifinals. En aquesta edició s'ha comptat amb àrbitres de l'Associació d'Amics del Futbol Sala Castelló. El torneig de futbol sala ja s'ha venit fent estos anys atrás, des del futbol ja l'han fet alguna vegada i enguany era la 6a edició. Se van apuntar un total de 6 equips, 3 eren del poble, uns de Benassal, també Culla i Mosqueruela. Es contacten els equips. La intenció era primer arribar a 8, però no es va poder, per això es van fer 2 grups de 3 equips. A la primera semifinal, Fort de Lupi s'imposava per 6-3 a Mosqueruela. Després, Bolíssim derrotava per 5-1 a Real Fúrcia. La final va ser molt disputada i es resoldria els darrers 10 minuts, guanyant els benassalencs el Fort de Lupi per 3-1 a Bolíssim. Un autèntic derbi que va provocar moltes tensions i algun expulsat. Pues en teoria, l'equip de Mosqueruela també tenia nivell, els de Culla també, perquè l'any passat va guanyar Culla el torneo que es va fer a Pasqua. I va estar bastant igualat, perquè van haver molts empats, victòries també per curt marge de gols, i va ser un campionat molt complet. La gent va acudir al llarg de tot el dia al poliesportiu. Les grades s'omplien durant tota la jornada per aficionats al futbol sala, tot i que el moment culminant va ser la final. La directiva del Club de Futbol Vilafranca va oferir sàndwiches calents per a sopar i també va vendre refrescos i cerveses a tots els espectadors. El dissabte i el diumenge
han tingut lloc una nova edició del torneig de futbol base organitzat pel Club de Futbol Vilafranca. Un total de 65 xiquets i xiquetes del poble, estiuejants i també de pobles com Castellfort, Cantavija, Benassal o Mirambell han participat dels diferents partits. Hi ha molts xiquets també d'altres pobles i també veranejants al poble que juguen en equips federats i tenen torneos, per això baixa un poquet el número respecte als de l'estiu. Hi ha xiquets també de fora de Vilafranca, de Castellfort, de Cantavella, de Forcall, i la veritat és que també estem contents, ha fet molt bon matí, i tant dissabte com diumenge pues, la resposta ha sigut molt bona de pares i de xiquets. Mal perquè encara no he jugat a mi. Bé, perquè guanyen els que volem. Sí. Els partits han estat de futbol 11 i també de futbol 8. S'han organitzat en funció de l'edat. Els més grans van jugar un triangular entre tres equips, mentre que la resta van jugar partits contra equips de les mateixes categories. Una competició de futbol 11 en tres equips, on juguen infantils, cadets i alevins de segon any, i després s'ha fet un partit d'alevins, un de benjamins i un de prebenjamins. El futbol 11 juguen un triangular i després n'hi ha un partit de cada categoria. Aquest tipus de tornejos serveixen per a crear amistat entre els xiquets i gaudir del joc en equip. A més, molts dels participants són susceptibles d'integrar el Club de Futbol Vilafranca o el renomat Esports. Que es coneguen els veranejants un poc en la gent del poble, també d'altres pobles, i sobretot doncs, després també hi ha gent que no està jugant a futbol i que li agarre un poc el cuquet i pugui jugar als equips del renomat Esports de futbol base. A l'Esports. Jo jugaré a l'Esports. És moment de mirar al cel, repassar els registres dels darrers dies i observar les previsions. Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem ací i els emplacem a d'ací 7 dies. Mentrestant, cuiden-se. Adeu i bona setmana.